Hola a tothom! Aquesta setmana Nou Barris és protagonista amb grans esdeveniments esportius, projectes socials i culturals i les esperades celebracions de Carnestoltes. Aquí teniu, una vegada més, el resum de les notícies més destacades. Comencem amb el pugil de Verdum. Sandor Martín, veí de Verdum, lluitarà aquest cap de setmana contra Alberto Puello pel títol mundial de l'UWBC, pel pes superlleuger. Després de 14 anys de carrera, arribarà a la Barclays Center de Brooklyn amb l'objectiu de fer història per la boxa espanyola i aconseguir el cinturó de cap boxeador de català assolit mai. Seguim amb el bloc de projectes socials. La Fundació Meridional i la ONG Enriquezarte donen suport a mares amb nadons al barri de Turó de la Peira amb aliments, bolquers i acompanyament psicològic. A més d'ajuda material, aquest projecte ofereix formació i eines per millorar la seva situació i garantir un futur més estable per a aquestes famílies. I continuem amb el Xalet de la Trinitat, un edifici històric construït al 1915. Ha passat la primera fase dels pressupostos participatius de Nou Barris, amb una inversió de 860.000 euros. La proposta busca recuperar l'edifici i millorar l'accessibilitat del carrer Aigua Blava. Ara la votació popular decidirà si es portarà a terme aquesta rehabilitació o esperada per anys. Seguim amb formacions. El projecte Codi Crack oferirà formacions en tecnologia i seguretat digital a més de 30.000 infants i joves extutelats a Nou Barris, i la Biblioteca de les Roquetes acollirà tallers per ensenyar-los a navegar pel món digital de la manera més segura i creativa. Aquest programa és clau per garantir la inclusió digital en un món cada cop més tecnològic. I deixant les notícies de banda, us podem dir que ja podeu veure l'entrevista que va fer la meva companya l'Ester a la Pilar Mayo. Al nostre canal de YouTube, l'escriptora explica com la seva passió per escriure la va ajudar en moments difícils i com ara combina la literatura amb el teatre i la seva feina com a cuinera. Una història inspiradora de superació i creativitat. I ara, parlant de pressupostos, la plaça Àngel Pestanya i el parc infantil de la Harry Walker, Àngel Pestanya, el projecte per convertir-la en un refugi climàtic amb més ombra, vegetació i energia solar, ha superat la primera fase dels pressupostos participatius, una oportunitat per millorar l'espai públic i adaptar-lo al canvi climàtic. Però al parc infantil de la Harry Walker, famílies del barri reclamen una reforma urgent per fer-lo més segur, accessible i atractiu per a infants de totes les edats. Un espai de joc ha de ser un espai de benestar. Ara toca votar i decidir quins projectes es fan realitat. I bueno, que ha arribat el carnaval, el senyor Carnestoltes a Nou Barris. El districte es prepara per viure una setmana plena de festa, colors i tradició. Avui s'han celebrat diversos concursos de truites pel Dijous Gras i durant els pròxims dies les disfresses i la música prendran els carrers amb diverses rues i activitats. Un dels moments més esperats serà la mítica Rua de la Via Júlia, que reunirà comparses de diferents barris en una gran desfilada plena de creativitat i reivindicació. A més, la Rua de la Zona Nord portarà la festa a aquesta part del districte amb la participació de veïns i veïnes. Per conèixer tots aquests detalls de les activitats i no perdre's res del Carnaval a Nou Barris, segueix els perfils de la Coordinadora Cultural, dels joves de Nou Barris i de Vot Zona Nord a les seves xarxes socials. El Carnaval ja és aquí, així que prepara la disfressa i surt al carrer a gaudir de la festa. Però no ens podíem anar sense fer la gran menció a Roquetes, perquè el veïnat de Roquetes, l'associació de veïns de Roquetes, ha decidit que aquest any el Carnaval sigui més que una festa. Serà un crit col·lectiu contra la gentrificació i la crisi de l'habitatge. Disfressats de turistes, denuncien amb ironia
com la massificació turística i l'especulació estan convertint Barcelona en una ciutat cada cop més inaccessible per a la seva pròpia gent. Jo crec que els barris són per les veïnes i no per especular. No volem que ens facin fora, ni que es perdi la memòria històrica dels nostres barris. No volem veure com les mans que van construir el nostre passat i que estan construint el nostre futur són expulsades de casa seva. Volem barris dignes? Esclar que sí, i volem barris per les seves veïnes, perquè el dret a l'habitatge no hauria de ser cap joc ni cap idea de disfressa. Barri igual a vida, i vida igual a barri. I bueno, veïnes, que gràcies per seguir-nos, no oblideu de mantenir-vos informats des de noubarris.net, les nostres xarxes socials i aquí, al nostre canal de YouTube. Gaudiu del carnaval reivindicatiu o disfressat del que vulgueu i participeu en les activitats del districte. Adeu, fins la setmana que ve.